Fa 400 anys, algú va escriure aquestes paraules. Sé o no sé. Aquest és el problema. Saber si a l'esperit li és més noble sofrir els cops i els dards de l'ultratjant fortuna o alçar-se en armes contra un mar d'afliccions i eliminar-les combatent. Morir, dormir, res més que això, i amb un so natural sofriments del cor i els 1000 dolors connaturals heretats per la carn. Això seria un final a desitjar devotament. Morir, dormir. Dormir i potser somiar. Aquest és el destorb. Perquè els somnis que habiten en el son de la mort, un cop ja ens hem després d'aquesta pell mortal, ens imposen respecte. És aquest pensament que dona a la calamitat una vida tan llarga, perquè si no, qui podria aguantar les fuetades i les burles d'aquests temps? L'insult de l'opressor, l'ultratge del superb, la lentitud de la justícia, el sofriment de l'amor menystingut, la impertinència dels poderosos i el desdeny que el mèrit pacient rep dels indignes. Si pogués ell mateix saldar el seu compte amb una simple daga. Qui em portaria el pes amb queixes i suors durant tota una vida extenuada si no fos per la por d'alguna cosa més enllà de la mort? La mort. La mort. Aquest país no descobert que no permet tornar de les seves fronteres a cap dels viatgers i que confon la voluntat i fa que suportem els mals presents més que anar cap a uns altres que en són desconeguts. Així, la consciència ens fa covards a tots i el bon color natiu de la decisió queda esblaimat pel pàl·lid deix del pensament i les altes empreses importants per aquesta raó desvien llurs corrents i perden el nom d'acció. Però ara silenci, la vella Ofèlia. Nimfa, que siguin recordats els meus pecats en les teves pregàries. Fa 400 anys, William Shakespeare escrivia aquest monòleg pel seu príncep Hamlet sense ser conscient que l'estava dedicant a nosaltres els catalans. Jo sempre que l'he llegit, que l'he vist a la tele, al teatre, al cinema, sempre he pensat, ostres, aquest Shakespeare, que intel·ligent que era, que ja sabia què ens passava als catalans, no? Aquesta mena de ser o no ser, d'existir o deixar d'existir, aquestes angoixes, aquesta manca de decisió, aquesta manca de passar a l'acció, de decidir per nosaltres mateixos, no? Això ho va escriure 100 anys abans dels fets de 1714, evidentment. Sé o no sé? Aquest és el problema, existir o deixar d'existir. Sé el que és ser, soc català. Això sí que ho sé. És una cosa que sempre he sabut, jo soc català, mira, em passa això. Ara bé, el verb ser es conjuga amb un altre verb, tant en català com en castellà. Ser i estar, los verbos... Com ho deien això a l'escola? Los verbos... Ser i estar, los verbos... Copulativos, tot el dia pensant en el mateix. O transitivos. Copulativos. Doncs vinga. Copulativos. Ser i estar. Com? Què soc? Soc català. Uns altres en diran, soc espanyol. Uns altres en diran, soc mig espanyol, mig català. Jo dic que soc català. Ara bé, com estic? Ser i estar. Com estic? Quin és el meu estat? Cony és l'estat espanyol. Per tant, seria just dir que soc català, però estic espanyol. Estic espanyol com qui està content, com qui està trist, com qui està dret, com qui està assegut, com qui està venint, com qui està marxant, com qui està malalt, com qui està sa, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui està pagant, com qui n'està fart d'estar pagant. Què és això de ser català? Això de ser català és una cosa que sembla que sigui una mena com d'avantatge o com una mena com de cosa rara. Ser català és el més normal del món. És com ser espanyol, o com ser francès, o com ser senegalès, o com ser marroquí, o com ser egipci o com ser noruec. És la nostra manera
si miréssim els nostres gens, veuríem que dintre dels nostres gens... Mira, jo una vegada vaig fer un experiment, em vaig fer analitzar els meus gens a través d'una cosa que és el projecte Genoma, de la revista National Geographic. Es tracta de fer una comparativa de milers, centenars de milers, de milions de mostres de persones arreu del món per conèixer els orígens, els teus orígens. Fa 50.000 anys, això és ciència, perquè em vaig fer les analítiques, fa 50.000 anys els meus gens, tots els nostres gens, jo, que afirmo que sóc català, puc demostrar científicament que fa 50.000 anys era africà. Tots nosaltres érem africans. Fa 50.000 anys tots nosaltres estàvem sortint del continent mare, Àfrica. Doncs bé, i després ens hem anat barrejant. Què ha passat aquí, en aquesta franja del Mediterrani que en diem els països catalans o que en diem el que en vulgueu? Què ha passat, com arreu del món? Aquí ens hem barrejat. Ens hem barrejat amb un munt de gent, han vingut gent de tot arreu, han vingut, jo què sé, els grecs, els fenicis, els romans, els ibers que ja hi eren, els celtes, han vingut els celtes en filtre, han vingut els gitanos, han vingut, aquí ha vingut tothom. Per què? Collons, perquè així està de meravella. Avui fa una mica de rasca, però si et poses al sol allà en una terrassa, aquí va venir Juli Cèsar i va dir, hosti, pues la plaça de la Revolució, aquí fotrem gràcia. Ja està, i va muntar Gràcia, en un altre lloc va muntar Tarragona, en un altre lloc va muntar... anaven muntant coses, no? Els romans tenien moltes ganes de fer coses. Aleshores, algú ens diurà, ostres, clar, no som catalans pels gens, no som catalans pels gens, perquè som una barreja de gens, mai millor paraula, amb una T de més i de menys. Hi ha gent, no som catalans pels cognoms. Hi ha gent amb cognoms ben catalans, però catalans, que porten les 4 barres de Guifré el Pilós marcades a la natja, aquí amb ferro, i no se senten gens catalans. Més aviat ens detesten. I diré noms a l'atzar ara, que ningú s'enfadi. Jo què sé, Vidal, Quadres... jo què sé. Hi ha gent amb cognoms o sigui, ben de fora, cognoms ben castellans, per exemple, i que ens estimen moltíssim, jo què sé, Sánchez, Camacho, ens adoren, vull dir que, saps? Vull dir que hi ha gent de tot. Català és qui viu i treballa a Catalunya, conya, nosaltres cada setmana ens escriuen des de Sydney, des de Mèxic, visca la terra, les 4 barres, i te miren una foto amb una estelada i agafats així amb un koala. I estan vivint i treballant des de fa un munt d'anys, i en canvi se senten catalans. I hi ha gent que viuen aquí d'això i no en tenen ni idea de qui som, ni què fem, ni què vam fer, ni què farem, ni què volem fer. I per tant, és molt ambigu això. Una vegada preguntaven a diferents escriptors en llengua catalana per què escrivien en català, en un congrés de llengua catalana, per què escrivien en català? La pregunta és molt rara. Nosaltres ja la trobem normal perquè estem acostumats a coses rares, no? Però la pregunta és molt rara. Clar, ningú se li acudiria anar a un congrés de llengua francesa i dir, vostès per què escriuen en francès? És com si preguntes amb la gent, els preguntes, vostès per què respiren? Hosti, és que ens va bé per la salut, tu. Alguns ho hem intentat deixar però ens anàvem morint i vam dir, calla, tornem a respirar, que ens anirà millor. Clar, llavors cada un dels diferents escriptors deia, jo escric en català perquè el català va ser una llengua de cultura a l'edat mitjana, perquè el català una llengua de comerç a tota la Mediterrània, perquè el català tal, perquè el català tal, perquè s'està perdent i l'hauríem doncs d'ajudar. Cadascú deia la seva. Quan li va tocar amb en Joan Fuster, va dir, jo escric, el magnífic escriptor, pensador de Sueca, mestre de mestres, va dir, jo escric en català perquè em dóna la gana. I aquesta màxima em sembla que és l'aplicable. Som catalans perquè ens dóna la gana. És català qui li dóna la gana, és qui en té ganes, qui vol, i qui se sent català i mig castellà, doncs també és qui li dóna la gana. I qui se sent només castellà o espanyol, doncs també ho és qui li dóna la gana. És una voluntat de ser. La identitat és una voluntat de ser. Per tant, quan diem que som catalans és la nostra manera de
autoanomenar-nos, de substituir el pronom nosaltres. És autoanomenar-nos el poble, la gent, la tribu, el grup humà, el poble, la nació, la... Ai, el que he dit. La nació. No, la nació no. Catalunya no és una nació. Caca. Això ens toca caca. No, nación solo hay una. Nación solo hay la nación espanyola. Clar, dius, ostres, perdoneu, però hi ha proves que demostren que ho som una nació. I la primera de prova de totes la porta l'estat espanyol. Es diu Real Decreto de Nueva Planta, de Felip V. Aquell Real Decreto de Nueva Planta és la derogació, eliminació, prohibició de tot el que érem, de la nació catalana. Per tant, si ho van prohibir és que ja ho érem. Per tant, la prova més fefaena és aquesta. Algú, a vegades, hi ha persones que diuen, sí, vale, però què, els més demagogs, què poden en teu DNI? El meu posa que va caducar el 2014. Ja està caducat. I tenim molt clara una cosa, Catalunya no és Espanya. Per què? Doncs ja ho deia Shakespeare, no? Saber si l'esperit li és més noble sofrir els cops i els dards de l'ultratjant fortuna com a deessa fortuna amb una F majúscula. Si canviem fortuna per Espanya, doncs porta molts anys ultratjant-nos. I això és una cosa que no me l'invento, sinó que està en documents, la història ens en parla. Un cop i un altre cop i un altre cop, i ens ho demostra cada dia. I hi ha grans savis que se n'encarreguen de demostrar-nos-ho. Per exemple, tenim el savi Bert, no?, que cada dia ens fot llenya amb la mania aquesta d'espanyolitzar-ho tot. Després ara també tenen l'Església, que també ens volen fer passar per missa i ens volen fer un catecisme, que a vegades s'assembla molt més a un... Bueno, no diré l'acte sexual amb què s'assembla més, però com si ens volguessin donar gat per llebre, no? En fi, i els catalans ens entestem en dir que no, que nosaltres ens sentim catalans, i la gent d'aquí diuen són catalans, encara que se sentin de diverses nacions al mateix temps, que també és possible. Clar, diu Shakespeare, qui podria aguantar les fuetades i les burles d'aquests temps? Fuetades i burles d'aquests temps. L'Estatut, votat majoritàriament pel poble català, i el 2010 passa pel Congrés, le pasamos el cepillo, i no en queda res. I aleshores, fora. El pacte fiscal, el concert econòmic, no, tot és no, sempre és no. Diu Shakespeare, l'insult de l'opressor. Ja hi estem acostumats, l'ABC, la Razón, Mundo, Intereconomia, bla, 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 això és un no parar. Jo ara el dia que per Twitter no m'insulten ja penso, calla, ara s'han oblidat de mi. Què els hi he fet jo perquè no m'insultin? Si sempre m'insultaven ja m'hi havia acostumat, no? L'ultratge del superb. Us en recordeu del coronel alemany? Aquell que va dir Catalunya serà independiente por encima de mi cadàver. Jo vaig pensar, com que soc així una mica retorçat, espero que la família ens comuniqui quan aquest senyor sigui difunt, on exposaran el cadàver per anar a passar tots independents per damunt, allò, així, amb tots els respectes, molt rotllo. El sofriment de l'amor menystingut, diu Shakespeare. Sabeu, aquesta fa molta mal, sabeu quantes històries d'amor hi ha en aquesta aventura de colonització, de colonitzats i colonitzadors, de vencedors i vençuts, de guanyadors i perdedors, en aquesta història d'aquesta terra nostra? Sabeu quantes històries d'amor hi ha? Moltíssimes, infinites històries d'amor. Infinites històries d'amor. I us ho demostraré, el meu tècnic, l'Antonio, és del barri del Carmel, que coneixeu bastant bé, no? Em sembla cap allà a Vallcarca, cap amunt. Doncs els seus pares andalusos, nascuts a prop de Linares, i ell del barri del Carmel, i casat amb una noia de Còrdova. Doncs l'Antonio em diu, ostres, saps lo terrible que és quan anem al poble? Que la teva pròpia sang, gent de la teva pròpia sang et diuen, ja estan aquí els catalufos, que venís a robar, no?
Hòstia, és terrible. Suposo que tots em podíeu explicar històries, no? Quina moto, i a més penso que aquella família no són culpables, perquè de l'únic que s'alimenten, a part de patir el mateix expoli que patim nosaltres diferent, perquè ells van patir, la gent que van venir de fora van patir desterrament, utilitzant una arma, els poderosos, els oligarques espanyols utilitzant una arma que s'ha utilitzat a tota la història i a tot arreu del món, que és la gana i la misèria. És terrible això, i el desterrament. Aquesta gent van haver de venir d'allà cap aquí per guanyar-se les garrofes, que és el que hauríem fet tot, que és el que van fer els nostres ancestres fa 50.000 anys quan van deixar Àfrica per venir cap aquí, per buscar noves oportunitats. És terrible. Doncs això, hi ha un sofriment aquí dins, pel simple fet d'haver nascut aquí. És terrible. La lentitud de la justícia, diu Shakespeare. Què hem de dir de la justícia? De la justícia espanyola. Què hem de dir de la justícia espanyola? És terrible. És horrorós. O sigui, una justícia que mai actua... Ara, això sí, pobre de tu que siguis jutge i que se t'acudeixi de fer a les teves hores lliures i sense cobrar una novel·la de moment de ficció que es diu Constitució d'una possible nació catalana. Ui, ja està. Llavors sí que actua ràpid. Pim, pam, fa, fora. Ja te la foten. Això sí, actua molt més ràpid. Si tu ets un dibuixant d'una revista com el Jueves, se t'acut un dia dibuixar unes figures que nosaltres tots, que estem una mica tocats de l'ala, ens sembla que s'assemblen a uns prínceps d'Espanya que estan en posició de... copulativo, verbos copulativos, de verbos copulativos, mai millor dit. I resulta que llavors agafa, ho envia a un jutge, el jutge ho accepta a tràmit, ho condemna, ho jutja, ho condemna i castiga a 3.000 euros a la revista El Jueves, que mai havien venut tants Jueves com en aquella edició, sense ser conscient que acaba de crear jurisprudència. Explicat així simple, aplicació, o sigui, aplicació una condemna, és a dir, un judici que servirà d'exemple per d'altres que vinguin posteriorment. Acaba de crear jurisprudència, és a dir, un jutge va dir que aquells dibuixos eren els prínceps d'Espanya. Això és gravíssim, Això és gravíssim. Clar, què vol dir? Avui aquells dos personatges són els reis. Qualsevol ajuntament, qualsevol diputació, qualsevol govern autonòmic, qualsevol ministeri, qualsevol ambaixada, qualsevol consolat pot agafar aquells dibuixos, aquella portada i penjar-les al saló de plens. Un jutge va dir que aquells eren els d'allà. S'ha d'estar malalt, sí o no? És molt bèstia, La impertinència dels poderosos. Què hem de dir d'aquests impertinents? Albert, el Montoro, la Cospedal, la Llanos de Luna, Sainz de Santa Maria, bla, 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 els de Ciutadans, el Rivera, el Cañas, su primo, no el primo del Cañas, el primo de Rivera, l'Alfonso Guerra, Rodríguez Ibarra, el Bono, el Peces Barba, aquell gran super chachi piruli progressista que anava dient no, Barcelona lo que tendría que pasar es que tendría que ser bombardeada cada 50 años, como dijo Espartero. En broma, En broma? Cony, aquestes bromes, aquell gran senyor, gran socialista, no s'anava a fer-les a Euskadi. Perquè a Euskadi les bromes se't posen per corbata. Com això. Se't posen per corbata. Qui més? El Marwenda, el Pedro J, l'Aznar, Rouco Varela, bla, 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 bla. En fi. Escolta'm, no ens convé. No ens convé aquest estat. Hem de canviar d'estat. N'hem de construir un. Perquè Espanya, i que consti que quan dic Espanya o els espanyols, i en el llibre ho especifico bé, no em refereixo mai als ciutadans, mai a la vida. Els ciutadans són víctimes exactament igual que nosaltres. Em refereixo exclusivament a l'oligarquia espanyola. Els poderosos, que són molt pocs, abans es deien la noblesa espanyola, es deien tots els grandes i tota aquesta gent, però que avui es diuen IBEX 35. Punt. Es diuen IBEX 35, O sigui, són unes famílies que continuen arreplegant. Juguen al casino. La banca guanya, la banca guanya, la banca guanya, topa a mi.
to pa mi, pa ti, no, pa mi. I juguen a això, exclusivament. Ja està. Per tant, deia, aquesta oligarquia odia profundament el poble català, incloent-hi tota la gent que viu aquí, que se senten d'aquí o que no se senten d'aquí. I el fet és que ens maltracten econòmicament, fiscalment, ja ho veieu. O sigui, no us haig d'enganyar. Mireu cada dia a la tele, és al·lucinant. Bé, per tant, què hem de fer? Què hem de fer? Doncs ser un estat. Hem d'aconseguir ser un estat, tenir un estat. Som catalans i volem estar catalans, sentint-nos d'on ens sentim, sense renunciar a res. No es demana a ningú que renunciï a ser espanyol, a sentir-se senegalès, a sentir-se equatorià. No estem demanant a ningú que renunciïn als seus orígens, a la seva cultura, a la seva identitat, als seus sentiments. Estem demanant a la gent que lluitin per la cultura, per la identitat, per la llengua, per la nació dels seus fills. Que sumin. Sumar és genial. L'exemple el tenim aquí. Sumant esforços de forces, això és l'exemple del que ha de ser la societat. Sumar per avançar, per tenir un futur millor. Jo sempre dic que això es diu, jo em sento d'una manera i exerceixo de ciutadà del lloc on visc. Jo vaig ser immigrant durant molts anys, 11 anys, a França. Jo mai em vaig sentir francès, tot i que de vegades em despertava al matí, ostres, estava somiant en francès, això ens passa, qui no ha somiat en castellà o qui no ha somiat en una llengua que tingui propera, no? Ostres, doncs em llevava al matí, un dia somiava en francès, calla, ja soc francès. No, cony, jo em sento català, jo no soc francès. Però què feia jo? Jo exercia de ciutadà francès, pagava els meus impostos allà, em sentia en deute amb aquell país, amb aquell estat que m'havia donat una formació, una feina, un futur. Per tant, em sentia agraït cap allà i exercia la meva ciutadania, tot i sentint-me català. Punt. És molt senzill. I que quedi molt clar una cosa, jo no vaig contra Espanya. Jo no vaig contra Espanya. No vaig contra Espanya ni contra els espanyols. És absurd, Espanya a mi no m'ha fet res. Jo vaig contra un estat que són els peons al servei d'una oligarquia, d'un poder. Jo vaig contra això, que és el que em maltracta. Els ciutadans a mi no m'han fet res. I per tant això ha de quedar molt clar. I hem de donar respostes. No hi haurà xoc de trens. El xoc de trens es va produir el 1640. El xoc de trens es va produir quan la revolta dels segadors. Mireu només dades, petites dades. Mireu, per exemple, una cosa que es diu el setge de Cambrils. I en recordeu-vos-en d'estat islàmic. Al·lucinant. O sigui, el setge de Cambrils era l'estat islàmic però a nivell industrial. Cambrils, una vila d'uns 1.500 habitants, va patir la degollació, es diu, de més de 700 ciutadans per haver-se enfrontat a les tropes castellanes amb les quals compartíem el mateix rei. Al·lucinant. Mireu. Què més? Per tant, no hi haurà. Ja hi va haver el xoc de trens. Hi va haver el xoc de trens el 1714, hi va haver un munt de xocs de trens al llarg de la nostra història. Què estem demanant ara? Doncs que les assegurances s'asseguin i discuteixin a veure qui paga què. I ja està. És senzillament explicat així, no? No, senyora Carme Chacón, no, no i no. No estem fent escollir a ningú entre el pare i la mare, perquè el pare i la mare són irrenunciables. Estem dient, i el pare i la mare, pare, mare, me'n vaig a viure sol. És molt senzill d'entendre. Us convido cada diumenge a dinar i espero que de tant en tant em convideu també a dinar. Ja està. I celebrarem totes les festes que puguem junts. Per tant, senyora Carme Chacón, menys demagògia. Com aconseguirem aquest estat, aquesta independència? Si ens rebem ben d'hora, però ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora. Ens posem a pencar sense retrets. Som un país imparable. Passar a l'acció, que diu Shakespeare. Hem de treballar, això que estem fent aquí, treballar, treballar i treballar per tenir un país millor, i ho podem aconseguir. Hem de convèncer molta gent, a molts indecisos, gent que no estan segures. Com ho hem de fer en pedagogia? Amb el somriure a la revolta, que diu anava a dir Shakespeare, que diu el nostre Shakespeare, el Lluís Llach. Hem d'argumentar, donar el màxim de dades.
consulteu, Fundació Catalunya Estat, Súmate, el Cercle Català de Negocis, en fi, hi ha un munt d'organismes, el clauer.cat, i hem de donar respostes contundents. Els que ens diuen nacionalistes! Ara s'ha posat de moda. Ara t'insulten, et diuen nacionalista! Jo els dic, mira, oblidem-nos de sentiments. Hi ha una casa, un edifici que es diu Edifici Catalunya, on hi viu un munt de gent. Un munt de gent, cadascú amb les seves idees, amb les seves coses. I aquest Edifici Catalunya l'administra Finques Espanya, aquests edificis d'aquí davant. Finques Espanya. Nosaltres, Edifici Catalunya paga un munt de calés a Finques Espanya perquè li administrin, li arreglin l'encrustonat de les parets, de la façana, el rovell de les branes, que li arreglin els vidres que s'han trencat de l'escala, la pintura, el jardinet que hi ha al voltant, que el tenen tot ple d'herbes i d'allò que no funciona, l'ascensor Nacional 2, el pis Girona, que el tenim allà tot ple de gent, sempre hi ha hagut accidents mortals, és un desastre, home. I li diem, Finques Espanya, que no nos lo arreglan esto. Y ens diuen, hoy es que no podemos. ¿Cómo que no podemos? Coño, nosotros hemos pagado 16.500 millones de más, que no nos lo arreglan. Es que no podemos. Hombre, ¿cómo no podemos? No podemos. Ahora sí que tienen unos que podemos. Pues a ver que vengan a podar el jardincito de los votantes. Hombre, ¿sí o no? Ahora que tantos podemos. Pues, ¿y ahora qué? Hombre, es que me lo tendrían que arreglar. Es que no podemos, porque aquella comunidad de allí, y aquella otro edificio, también lo necesitan. Ya lo sé, cariño, pero es que yo hemos pagado para que nos arregles lo nuestro y resulta que nosotros aún lo tenemos. Y aquellos de allí están la mar de bien. Esto es como si yo te pago un menú, tienes un restaurante y te pago un menú de 20 y tú me pones un menú de 10. Es mi obligación decirte, vale, pues tórname el cambio. O me pones el menú de 20 o me tornes un cambio, porque si no, malament anem. Hombre, es que aquella mesa d'allí, aquella mesa allí, también lo necesitan. Ya lo sé, chato, pero escolta'm tu, que todas van molt mal dades, Por lo tanto, mira, fem una cosa. Si tanto lo necesitan, yo, mira, nunca me acabo la panera del pan, ya se la llevaré. O el culo de la botella del vino també se la portaré, o los postres que no me'ls acabo nunca. Doncs, si vols, ja els hi portaré jo. Mira, hagamos una cosa. Que ahora que me fijo, veo que Finques España sí que está de puta madre, que no tiene encrostonados en las fachadas. Y no tiene ningún vidrio roto. Y no tiene rovell en las brandas. Y ahora que me fijo, tenéis unos ascensores de alta velocidad que paran en replanos donde no vive nadie. Hombre, pues ¿sabes qué? Y además en el Terrado tienen 2 aeropuertos sin aviones, pero que estan acabados i terminados. Saps què? A partir d'ara ja ens ho portarem nosaltres, que molt pitjor que vostès no ho farem. Finques Espanya. Gràcies pels serveis i passi-ho bé. Bé. Espereu vostè, ja acabo, N'hi ha uns altres que ens diuen no, tranquils, que ara serem un estado federal. No, que no diguin mentides. No diguin mentides, que els hi curaran les dents. Home, els hi creixerà el nas. Home, Espanya no pot ser un estat federal perquè no ho té l'ADN. No ho ha sigut mai un estat federal. Per ser un estat federal calen 2 premisses. Primer, la independència. Des de la independència em puc federar amb qui em doni la gana i us asseguro que ens federarem. Clar que ens federarem. Per què? Perquè tenim interessos comuns amb Aragó, tenim interessos amb França, amb Suècia, tenim coses que fabriquem aquí que les necessiten a Finlàndia, dalt del tot, què sé, tu, cubiteres, no el que sigui. Allà necessita... I nosaltres... I jo vull continuar menjant el millor pernil del món, que el fan a Jabugo i a Salamanca, punt, i Guijuelo, i Teruel. Sí o no? I continuarem comprant, clar que sí. I hi ha d'haver-hi un corredor mediterrani. Un corredor mediterrani. Un corredor mediterrani. No corredor Madrid-terrani. No! Home, sí o no? Clar, home, gràcies. I segona premissa. Primer, la independència. Segona premissa. Caldria que l'oligarquia espanyola conegués el significat d'una sola paraula. Respecte.
Respecte. Respecte. Heu anat mai a Suïssa? Heu anat mai a Suïssa? Si tu agafes un tren a Ginebra i te'n vas cap a Zúrich, de Ginebra, que parlen francès, Zúrich parlen alemany. Doncs tu te'n vas, agafes un tren i el revisor està allà i entra i diu: Bonjour, mesdames et messieurs, vos billets, s'il vous plaît. Bonjour, mesdames et messieurs, vos billets, s'il vous plaît. Bonjour, madame, bonjour, monsieur, vos billets, s'il vous plaît. I el moment que passa pel mig del paisatge, això ho saben ells, de la zona francòfona a la zona germanòfona, que parlen alemany, vos billets, s'il vous plaît, vos billets, s'il vous plaît. El moment que passen del barri de Gràcia a l'Eixample, el moment que passen al carrer Còrsega, diuen, vos billets, s'il vous plaît, vos billets, s'il vous plaît. Guten Tag, meine Damen und Herren, die Billetten, Dankeschön. Guten Tag, meine Damen und Herren, vos billets, s'il vous plaît. Bonjour, mesdames et messieurs, vos billets, s'il vous plaît. Guten Tag, meine Damen und Herren, vos billets, s'il vous plaît. Bonjour, mesdames et messieurs, bon billet. Inclús si el tren para entremig, que fa allò, com fa, bonjour, mesdames et messieurs, guten Tag, meine Damen und Herren, guten Tag, meine Damen und Herren. Vosaltres us imagineu un revisor que vingués venint de Saragossa i entrés a Lleida i que digués... No us l'imagineu, oi? Jo tampoc. Jo tampoc. Escolta'm, altres ens diuen no, és que ara l'estat espanyol canviarà. No! No canvia mai, si el currículum ja ho porten. Tu agafes des de Mèxic fins a la Patagònia i amb tots els amics que tinc allà, perquè m'ho expliquen personalment, em diuen, és que és un desastre. L'altre dia em trucaven d'Argentina. És que tenim una por terrible a que torni a haver-hi el Corralito. És que estem acollonits a Mèxic, tot el que està passant a Mèxic amb els estudiants i amb la corrupció i amb la... Són països, repúbliques de tradició administrativa de l'oligarquia espanyola. L'oligarquia espanyola continua manant, Repsol, Telefònica, continuen estant allà, Continua l'espoli. O sigui, és terrible, per tant no canviaran 23 excolònies que continuen dintre de la catàstrofe. Tots, imagineu-vos, compareu-ho vosaltres amb la Commonwealth, amb els països britànics. És que no té res a veure una cosa amb l'altra. És un desastre. Per tant, no canviarà. Provem-ho! Provem-ho! Votem independència. Votem petits els que vulgueu. Que proposin la independència. Provem-ho. Si no funciona, si d'aquí 10 anys, 15 anys no funciona, jo seré el primer a anar de genolls per la castellana dient dame algo. Dame algo. Dejadnos volver. Sí o no? Clar. Si no funciona, tornem. Una dada. No hi ha cap de les 23 excolònies que hagi tornat. I algunes estan molt fotudes. Però que els deien, venid. No. Molt bé. Quan ho hem de fer, això? Ara és l'hora. Mai ho havíem tingut tant a tocar. Hem de convèncer molta gent, hem d'agafar-nos a la maneta, com vam fer el 2013, i tornar-ho a fer. Hem d'agafar gent i fer-ho. Com ho hem de fer? Units. Hem de sumar per multiplicar, perquè de restar i dividir ja ens n'ensenya l'oligarquia espanyola, que en saben molt. Per tant, ho hem de fer. Som capaços de fer grans coses. El 2006 vam fer una primera manifestació que ens va mig obrir els ulls dient, ostres, què està passant? El 2010 en vam fer una, el 2010. Jo me'n recordo d'estar a davant a la capçalera, amb la Lloll, amb la Núria Feliu, el Lluís Llach, amb gent, i d'estar cridant no sé què, de què volíem, ja no sabia què anava, volíem un estatut, oi? Anàvem allà, l'estatut, volem l'estatut, se ha perdido un estatut, queremos recuperarlo, no sé què cridàvem. I tot un plegat, estàvem allà, i el crit va ser unànime, independència. I no sabia si riure, si plorar, i hi havia moltes senyeres, però hi va començar a haver estelades. Jo miro cap al costat i hi havia Justo Molinero. Així, independència. El Justo Molinero, el meu Justo Molinero.
de radioteletaxi i de regalo un cuchillo jamonero. Estava allà cridant independència i jo en aquell moment sí que vaig saber que no estava rient o que estava plorant d'alegria. I estava allà mirant-se tots i pensàvem, hòstia, què ens està passant? I què ens va passar? Ens va passar que el 2012 la vam fer molt grossa, que vam anar a una manifestació i que no vam avançar ni 25 metres perquè Barcelona estava col·lapsada. I el 2013 ens vam donar les mans i vam unir tot el Principat de dalt a baix, que dèiem era impossible poder fer això. És impossible, això no sortirà bé de cap de les maneres, que ens hem begut l'inteniment a l'assemblea. Ens l'hem begut? Segur? Doncs no. A la nit veies les imatges i estaves allà i tots buscant de seguida la megafoto allà, no sé què, i sortien partits i tots la volíem tenir. I el 2014 que Barcelona a les 11 del matí estava ple de gent vestits de vermells i grocs que com si ens haguessin tornat l'elos, que no trobaves lloc enlloc per menjar. Estava tot a rebentar i deies, això no sortirà bé del cap de les maneres, que no ho veieu que no sortirà bé. I a la nit teníem una ve baixa magníficament organitzada, festiva, en pau, que aglutinava gent vinguda de tot arreu, de totes les cultures, de totes les llengües, i estàvem allà. I a la nit, jo encara me les miro, aquestes imatges, i encara miro les fotos i dic, som capaços de fer grans coses, ostres! I una d'elles és aquest estat que estem a punt de fer amb ciutats fantàstiques com Barcelona, una de les capitals del món i la futura capital del nou estat que ens espera. L'hem de construir nosaltres, l'hem de construir sumant amb gent com vosaltres. I per tant, això és molt important que ens ho fiquem al cap. Estem a punt de construir el futur dels nostres fills, però siguem una mica egoistes. Nostre també, cony. Ho hem de veure, això. Visca Catalunya lliure.